Bon dia, seguim amb Anticicló. Tens molt contrastat avui arreu de les Balears, ambient gris de boira a primera hora. Avui és la primera vegada que s'han produït boires certament intenses amb molt de punt de les Balears, però en especial a l'interior de Mallorca. Combinades amb les gelades, perquè avui ha tornat a baixar de 0 graus la temperatura molt d'indret del Reguer, principalment, també del Pla, i en especial de la Serra de Tramuntana. Altra vegada han fregat els 4 graus negatius a punts de la serra, no tant cap en el Pla, d'on són aquestes imatges, on han tingut temperatura entre el 0 i els 2 graus negatius. En definitiva, ambient d'anticicló d'hivern, amb boira i amb gelades. Boira i gelades també a l'interior d'Eivissa. Imatges de Sant Rafel. Avui la mínima d'aquí de Sant Rafel ha estat de 0 graus i a indrets propers, com per exemple Sant Mateu, Santa Gertrudis, també han tornat a tenir gelada. Ha estat després d'una sèrie de dies on no n'hi havia, o com a mínim no n'hi havia de tan intensa com la d'avui. I també en qualque petit banc de boira. Ambient fred a Maó també avui de matí a primera hora. El protagonista indiscutible de la jornada de Maó ha estat la boira. De dos tipus, la d'interior que corria cap a la mà i després aquest fumet que de vegades surt de l'aigua i que és el contrast de la temperatura freda de l'aire. A Maó han tingut una mínima de 2 graus i recordem que la temperatura de l'aigua de la mar mateix frega els 14, 13, 14, depèn una miqueta de l'indret, però en qualsevol cas és un contrast suficient per crear aquest efecte tan curiós. Estens tranquil, anticiclònic, aquell que tenim. Però dins aquest anticicló passen moltes coses. Aquesta és la veritat. No és un anticicló càlid que produeixi boires intenses, marítimes, com el que tinguérem a final de l'any passat, coincidint amb el cap d'any, sinó que tenim un anticicló d'unes característiques diferents. Ha permès sempre una entrada de vent de component nord, en general, que això ha fet baixar la temperatura, ambient més sec, que també fa baixar la temperatura nocturna, evita la formació de núvols. Tot això ara tindrà una sèrie de matisos, perquè hem vist en aquest cap de setmana molt probablement s'acabin les gelades, després explicarem per què, però en general haurà estat un mes de gener tranquil, anticiclònic, però marcat sobretot per la presència de gelades que han estat destacables. La nit ha tornat a gelar, repassant la temperatura mínima. Ha gelat i ho ha fet a diversos punts de les Balears, per exemple, a Menorca, on no és tan habitual que arribi a la temperatura per davall de 0 graus. Enguany ha arribat i molt de dies seguits, perquè, per exemple, a Ferreries duen 5 gelades. En el cas de Llumbassanes avui, un grau negatiu. No ha gelat a Cala Galdana, duen dues gelades, però en qualsevol cas és un fet relativament extraordinari. No és extraordinari que geli a la Serra de Tramuntana al mes de gener, però sí que és vera que fa molt de dies que tenim gelada. Per exemple, a Son Torrella són 15 les gelades, 13 en el cas de Lluc. Avui, a Son Torrella, 3 graus i 9 dècimes, 4 fet i fet negatius. En el cas de Campos, que ahir no havia gelat, avui han tingut la seva 13a gelada. En el cas de Binissalem, la 9a, amb 2 graus negatius, i hem de dir que a Binissalem, d'ençà que funciona aquesta estació, no hi havia precedent d'un mes amb 9 dies de gelada. Per tant, ha gelat molt en aquesta estació. I després, a altres punts on és habitual, per exemple, Sencelles, Santa Maria, l'aeroport de Palma, i ha gelat a Eivissa, cosa que ja també feia una sèrie de jornades que no passava. Ha gelat a Sant Mateu, a Sant Joan i a Santa Gertrudis. 0 graus. També ho ha fet a Sant Rafel. Definitiva, ambient fred que no ha arribat a Formentera. Temperatura avui entre els 6 i els 8 graus. Però també això és un fet bastant habitual. Hem de pensar que la proximitat a la mà és una d'aquelles coses que evita la gelada. I un altre és el vent. Avui cap vespre, amb absència de vent, de núvols, evidentment, a punts d'interior, la temperatura s'ha refredat. Ja marca temperatures negatives aquest model d'alta resolució, Harmony, de l'Agència Estatal de Meteorologia, a la Serra de Tramuntana, i les extén a les 6 del matí a tot l'interior de Mallorca, en especial en el Reguer. Atenció, les gelades aquesta pròxima nit, perquè poden ser intenses en aquests sectors. Gelarà també cap a l'interior d'Eivissa, evitaran la gelada com és habitual en el cas de Formentera, i molt probablement també el vent de ponent eviti la gelada a gran part de Menorca. No així cap a la meitat est de l'illa, on sí que podrien tenir gelades. I com passa avui, demà allò que tindrem és un ambient molt contrastat, perquè cap a migdia allò que marca el model són temperatures properes o superiors en els 18 graus en el cas del Pla del Reguer de Mallorca, no tant cap a Menorca, on el vent les mantindrà una miqueta a ratxa. Demà podria bufar en qualque cop moderat, igualment que cap en el nord d'Eivissa, però així tot també han contrastat cap en el sud de les Pitiuses amb màximes de fins a 18 graus. Per tant, tindrem
molt de contrast, això també és una circumstància molt freqüent en els anticiclons d'hivern, màximes molt elevades, suaus per aquesta època, fins i tot de 8, de 9 graus, amb mínimes per davall de 0 graus. Per tant, molta diferència, rondarà els 20 graus, en alguns casos, la diferència de temperatura. Repassant fotografies que avui mos heu fet arribar en el correu electrònic d'aquesta sortida del sol fantàstica des de Sauva o des de Ferreries, en el cas de Son Vives, en qualque petit nígol baix decoratiu que també havia vist des de Ciutadella. I curiositats com aquesta boira formada damunt la mà des de Menorca, Punta Roja, en aquest cas, al nord de Ciutadella, i des de la platja de Palma, aquesta imatge fantasmagòrica de la boira que rondava la badia, en aquest cas també vista la mateixa boira d'una perspectiva diferent. Aquí tenim també la que hem comentat abans, amb imatges vista des del Port de Maó, o des d'Esporles, mirant cap en el pla, al fons, el relleu del pla. Aquí també tenim la imatge de contrast des de Calabona, el cel totalment estirat avui de matí a primera hora, des de Campanet, cel ben net. Aquestes circumstàncies de cel net, sense vent, són aquelles que precisament permeten les gelades nocturnes i que després l'ambient sigui plàcid. Quina imatge també de Cala Millor. I la curiositat, que com de sorprenent és veure que la mà no hi és, realment ha reculat metres en alguns casos, com aquesta imatge d'esmolinar. Tot això hauria d'estar tapat d'aigua. Tenim més de 1.030 hectopascals i, per tant, la mà va molt baix. I acabarem a la mà, precisament, el nostre repàs a les fotografies des del pont d'en Gil, al nord de Menorca. Imatge de temps plàcid. I, de moment, té anticicló i no hi ha grans canvis a la vista, com a mínim a curt i a mitjan termini. Segurament tindrem un parèntesi en aquest anticicló, però seria quan començarà el mes de febrer. Per tant, a partir de dilluns a vespre, dimarts, més clarament. Queda molt de dies encara. De moment, anticicló, amb la seva forma típica de campana, que abarca gran part del continent europeu, les borrasques es mouen cap a l'Atlàntic, alguns nígols prims cap al nord d'Àfrica, que no visitaran amb absolut les Balears. Per tant, circumstància de temps molt tranquil, cel net, totalment o quasi totalment lliure de núvols. De fet, en el mapa d'Isobares, allò que veurem serà la formació d'una petita àrea de baixes pressions cap al nord d'Itàlia, Còrsega, aquí la tenim. En definitiva, aquesta àrea de baixes pressions no és especialment destacable, però permetrà una entrada de tramuntana, sobretot demà cap vespre i dissabte migdia. Una entrada de tramuntana lleugera, se notarà, a punts de Menorca, amb una petita refrescada, però és l'únic emperò que li poden posar en aquest anticicló, que en vista diumenge tornarà a vestir gran part de la Mediterrània Occidental. De fet, diumenge pensar que pujarà fins i tot la temperatura. Tindrem un subcentre a damunt les Balears entorn de 1.030 hectopascals. Per tant, és una pressió altíssima que no permetrà moltes novetats en la situació meteorològica. De sol, avui cap vespre, pot ser qualque nivell baix, i vici a Formentera, qualque cop de vent moderat, també cap en el sud de Formentera, qualque nivell decoratiu a punts d'interior a Mallorca, sobretot a darrera hora, però no seria una circumstància tenir present sol en general. Demà també serà un dia de sol, però amb més boira, probablement que la que han tingut avui, o com a mínim més espessa i afectant a més bandes, sobretot a Mallorca, també n'hi haurà a Menorca. Se pot transformar en qualque nivell prim baix a primera hora del matí, gelades altra vegada cap a l'interior, segurament no tantes cap a Menorca, amb aquella circumstància del vent de ponent que ho evitaria, i en principi sí que gelaria cap a les Pitiuses, sobretot a l'interior d'Eivissa. Per tant, baixen les mínimes i les màximes pugen. Demà hi podria haver qualque valor fins i tot superior en els 18 graus. Tot i que, en general, aquestes màximes que tenim avui, entre 16 i 18, demà segurament arribaran a més bandes. Dissabte, tramuntana a Menorca, amb baixada del termòmetre a Menorca, exclusivament, a la resta no. Ambient una mica més tapat, sense precipitacions, qualque nivell a Mallorca, sol a Eivissa i a Formentera, i diumenge sol a tot arreu, amb boira a primera hora, i puja la màxima. Fregaríem els 20 graus o fins i tot els podríem superar per poc en vista diumenge. I dilluns, mateixes circumstàncies, sol boires i potser a final de la jornada qualque nivell una mica més abundant cap a punts de Menorca, que indicaria aquest petit canvi de temps que esperam en vista dimarts. Aquí ho deixem, que vau de passar un bon cap vespre.